de països d'esquerra o més afins, segurament aquelles cròniques dels periodistes podien estar condicionades, però la font real és un senyor que va fer una fotografia o cartes, que ho diu el César, la carta d'una persona que deia que s'estaven morint de gana o que els revisaven els aliments. Què passa? Que la història sempre queda amb la xifra. Doncs allà van morir 5 milions de persones, 10. N'hi ha que ho posen que van morir en un any, n'hi ha que posen que van morir en 10 anys. Les fonts s'han de tractar sempre d'una forma que tu vegis que pot tenir una utilitat. Si tu veus que una font, sobretot les cròniques, que és el que passa quan s'escriu moltes vegades, que agafes la crònica d'un diari i la fas servir com una font, perquè mai és una font. Però igual el periodista, ara sí que ho veus clar quan et manipula i quan no, perquè com que és tot instantani pots... aixeques aviat la llebre, no? Però fa 70 anys una crònica d'un diari, no sé, si agafa el diari L'Humanité, que és un diari d'esquerres a França, i diu que allà van morir 100.000 persones, doncs l'historiador dirà, segons la versió d'aquell diari, van morir 100.000 persones de gana, pots agafar un altre diari més conservador francès i diu que allà van morir 1 milió de persones. Què fa l'historiador en aquests casos? El més sensat és posar una xifra d'interval, o dir, segons la font, van morir 100.000, l'altre 1 milió. També passa amb registres de l'Holocaust. Van morir més gent, van morir 6, 5, 4, 3 milions, van morir... També vam fer un tractat una entrada de quanta gent van violar els soldats que no eren russos. Perquè clar, aquí tothom parlava de les violacions als russos i els americans, doncs a la zona de Baviera també van violar tothom que van trobar. També hi ha una història d'Alemanya que precisament un sector alemany deia no, és que això van ser 50.000 només. Però es van donar compte que al cap d'un temps va sortir, com que era una zona catòlica a Baviera, doncs molts cures i molts d'això van fer informes dient que s'havia violat més gent. La xifra exacta no la sabem mai. Tampoc interessa saber si van morir 1.403.000 persones que 100.000. El que està clar és que les fonts, sobretot en època contemporània, si agafes diaris i cròniques, sí que hi ha l'interval ideològic que dius tu. És evidentment que tothom té una ideologia, l'historiador té una ideologia, no és neutre. Si et diuen que estic fent història de l'Holocaust, haig de condemnar l'Holocaust, doncs clar que ho condemno. D'acord? Això, dues coses que has dit. El tema de la ideologia no afecta la història, la ideologia pot afectar l'historiador. Per tant, que l'historiador n'és conscient i fa una recerca de la veritat en base a criteris científics. És a dir, n'és conscient d'aquestes deficiències. M'explico? No sé si m'explico. És a dir, relativitza, sí que té sentit. Això només passa en aquí, a la resta d'Europa no passa tant, en general. Però tu fixa't que un metge té ideologia? Pregunto, així en general. Creieu que els metges tenen ideologia? Creieu que els advocats tenen ideologia? Creieu que els arquitectes tenen ideologia? I vosaltres creieu que si un metge ha d'operar un pacient li preguntarà perdona, ¿tú de qué partido votas? Que te voy a rajar y según cómo te rajo más o te rajo menos. Llavors, l'historiador, com qualsevol altre ofici, clar que té una ideologia, però és capaç, perquè n'és conscient, de fer un tractament objectiu de les fonts i, per tant, treure unes conclusions que són objectives, a nivell històric i en funció de dades. És a dir, això de que la cosa és subjectiva i que tot depèn d'interpretacions és la primera mentida que ens hem de treure del cap. Això no és així. El problema és que hi ha aquí molta gent que ha fet difusió en base a aquest precepte, que com que és interpretable la història, doncs jo puc dir el que em doni la gana, i jo dic això. I com que tu no m'ho pots negar, que és la prova indemostrable, doncs això automàticament es converteix en una veritat.